Hola, sóc en Martí Jo sóc en Guillem, i us volem demostrar que aquí hi ha química. Anem a concentrar-nos en la fotosíntesi. Anem a veure uns organismes que estan fent actualment al moment la fotosíntesi. No, ara fora bromes. Això és la fotosíntesi. La fotosíntesi és un procés mitjançant el qual les plantes obtenen glucosa a partir de diòxid de carboni, aigua i energia de la llum del sol. Un cop obtinguda aquesta glucosa, no només les plantes sinó altres éssers vius la fan servir per obtenir energia mitjançant la respiració cel·lular. La pluja àcida és un procés que es dona quan òxids com l'òxid de sofre i l'òxid de nitrogen es mesclen amb el vapor d'aigua. Això provoca que es formin àcids com l'àcid nítric o l'àcid sulfúric i provoca cremades a la pell i pot provocar també danys en les plantes. Aquest és un procés que també podem veure reflexat en els videojocs. Com per exemple en el Fortnite i la Tormenta, que et fa mal. Ara podeu observar com la vida del personatge disminueix quan entra en la tormenta. Com podeu veure, va reduint la vida. Una altra reacció que podem trobar a diari són les combustions, que, per exemple, poden ser en una bombona de butà per fer paelles, o la combustió dels cotxes, o, per exemple, quan algú s'encén un cigarro. Mai us heu preguntat per què els llibres tenen aquest color així com més groguenc? Això és degut a la deterioració de la cel·lulosa. I això també provoca que tinguin aquesta olor tan característica que tenen els llibres antics. Quan tallem una poma, la superfície tallada que conté melamina queda exposada a oxigen i s'oxida formant aquest color tan marronós. El mateix passa amb el coure, tot i que al no ser un compost orgànic passa de diferent manera. El que volem dir amb aquest vídeo és que a tot arreu hi ha química. És veritat, Martí, sense la química el món no existiria.